Thank you.
Inaugurada. Què deien, doncs? Això fa sopa... Una mica, una miqueta, va tenir massaig també, però bueno, jo encara no. Així o no? Es posa robat, perquè les imatges les hi vaig fer. Què deien, doncs? Del cava? No, del teu que no. És com us. Sí, home, ara toca mirar. Un cert ordre. Tot apurat, que mai. El balcó, eh? Però el balcó... Sí, ho veus? Ja ha volat molt bé. Sí. Has parat els altaveus? Sí.